Un entorn especial i a l'aire lliure són dos dels imprescindibles del Festival de Cinema Internacional de Menorca. El pati de l'Hotel de Set Sucreres a Ferreries s'ha convertit per una nit en una sala de cinema del Prefestival del FICME. Els espais tan polits que hi ha i bueno, també donar l'oportunitat que vingui tot tipus de gent que no està acostumada a anar a set sales de cinema. No? Soy de Argentina y la verdad que estoy sorprendida con el lugar, me parece fantástico. Súper cálido y muy agradable. Pues muy bonito, más bonito que en casa. Tendremos un grupo de cine también en Zurich, donde vivo, y pues me encanta que haya esto aquí, me parece genial. Another Year, del director britànic Mike Leake, ha estat la primera de les projeccions del prefestival que continuarà tota la setmana amb més pel·lícules als hotels d'interior de Menorca. Super contents d'estar aquí a Ferreries perquè l'objectiu d'aquest festival realment és fer bon cinema aprofitant tots aquells espais impressionants que tenim a Menorca. Avui vespre l'hotel Can Faustino de Ciutadella es projectarà la sorprenent De Caballos y Hombres, pel·lícula islandesa dirigida per Benedict Erlingsson. Serà com totes a les 10 de la nit.